Ojalà, ojalà. Ja et dic que jo, bueno, tinc moltes ganes de tornar a viure un ascens. El vaig viure al Albacete i és una cosa màgica. Vam estar... La setmana que vius posterior és increïble i ja et dic que bueno, jo crec que hem treballat de valent per aconseguir alguna cosa molt bonic i ja aquesta gent s'ho mereix. És el somni d'un equip que transita per un camp de flors anomenat lideratge i el d'un jugador que es lleva l'espina de les lesions. Rovirola, una de les debilitats de Mànix i sinònim de feina discreta però cabdal, ha tornat. Els doctors i els fisios i tota la part mèdica sempre em diuen que sóc una mica cap gros en aquest sentit perquè m'agradaria estar cada cap de setmana disponible, encara que sigui amb dolor. I moltes vegades pues, això et pot jugar una mala passada, com ha passat fa poc. 20 partits i 13 titularitats són bons registres en una temporada en què Rovirola ja no és la parella fixa de Villapalos al doble pivot. Jordan, ara mateix fora de combat, hi aporta una altra variant. Ell té la part més de qualitat en pilota, no? Té aquest punt diferencial i jo el meu punt positiu a lo millor és bueno, més ordre tàcticament, més intens. Intensitat requerida per defensar la primera posició contra l'U d'Eivissa i l'Atlètic de Madrid B. Rovirola té clar qui és el rival a batre. El que a mi em fa més respecte és l'Eivissa, perquè bueno, al final és un equip molt similar al nostre, hi ha jugadors molt bons que saben com va la categoria, experimentats, i bueno, al final jo crec que són plantilles molt iguals. Igualtat que es posarà a prova el proper 8 de març a l'Estadi Balear.